Les seus electorals disposen de diferents càrrecs que no sempre són reconeguts. I és que per fer possible la democràcia, moltes persones passen el seu dia d'eleccions als col·legis. A Cardedeu hi ha hagut tres llocs on poder votar. A continuació, coneixerem les diverses col·laboracions que han facilitat que els cardedeuencs i cardedeuenques de més de 18 anys poguessin participar en la jornada electoral. En primer lloc, hem parlat amb el president d'una mesa, acompanyat de la seva vocal i el suplent. Aquests càrrecs es fan saber a través de cartes que arriben als domicilis. Un dels presidents de la seu de l'Escola Mil·lenària ens explica quin és el procediment que segueixen per a cada persona que va votar. Comprovem que estigui a la llista del cens electoral i si hi és, ho apuntem a la llista per saber qui és votant i pot emetre el seu vot. Als apoderats se'ls reconeix pel cartell que porten, identificador del partit que representen en el moment. Un dels militants d'Esquerra Republicana, que ha estat gairebé tot el dia al col·legi, explica quina és la funció d'aquest càrrec. Bé, jo estic com a apoderat de Junts pel Sí i bàsicament el que estem fent és estar per aquí una estona controlant o mirant que tot funcioni correctament, que no hi hagi cap problema, després ens podem quedar en el recompte per veure doncs, que es dugui a terme com s'ha de fer. Es pot ser apoderat tan sols sol·licitant-ho. En un racó de la zona on estaven les urnes, els representants de l'administració també van ajudar. Doncs la gent que no sap ben bé on ha d'anar a votar, tenim aquí un ordinador que amb els DNIs podem introduir-ho, ens connectem al cens electoral i podem mirar la taula on li correspon al ciutadà a votar i l'orientem o l'acompanyem. I és que l'esperem i mira, ja tocava també poder votar. De fet, els protagonistes d'aquesta jornada són els electors, gent del poble que es mobilitza perquè la seva veu sigui reconeguda en un dia ben especial per la sobirania catalana.